Bé, jo volia començar, si m'ho permeteu, els meus companys. Aquest matí penso que ha estat molt interessant i que no vull ser reiterativa, però sí que hi ha hagut diverses visions que coincideixen amb opinions que nosaltres també hem comentat entre nosaltres. I em vull citar una frase del Margarit de Ripoll, justament, que m'ha fet molta gràcia, que és que deia: els cellers i el sector generen notícies constantment, el que passa és que sovint no en són conscients. Bé, jo no soc enòloga, no sé fer vi, però sí que sé explicar històries, sí que sé comunicar. No en som conscients i sovint necessitem una visió externa, òbviament, per poder explicar la nostra pròpia història. Perquè comunicar un vi és explicar el relat d'aquell vi. El 98% de la informació que he rebut per part de cellers des que treballo al Periòdico de Catalunya, que era 2004, quan vaig començar, fa 15 anys, són notes de tast. Notes de tast, o sigui, tots aquests anys. Per què són notes de tast? I realment faig un exercici d'autocrítica, perquè potser nosaltres mateixos hem esperonat com a periodistes aquesta generació de notícies centrades en el producte. Són notes de tast perquè és un sector que parla de producte, però realment comprem productes? Quan anem a un lineal, o quan comprem per internet, perquè ja molts comprem els vins per internet. Imagineu-vos que en el moment que tots comprem només els vins per internet, què comprarem? No comprarem la nota de tast, oi? Comprarem una història, comprarem un relat, comprarem una història, potser una història de vida. La història d'aquell vi és el relat d'aquell vi, és què hi ha darrere, com va néixer. Ens explicaven el Chicharello. La nostra història comença quan nosaltres vam néixer, que ho he trobat molt divertit. Realment, els cellers aquí a Catalunya tenen un munt d'històries de superació, de famílies, històries de sacrificis que es poden explicar. Sovint, a vegades, podem pensar, ostres, no anem a treure sobre la taula aquesta dificultat perquè no quedem bé, no? No, és que la gent el que vol sentir és això, el que es vol és identificar amb això, les persones que compren aquell vi. Al final, com dèiem, aquest storytelling que pot semblar a vegades, i alumnes a vegades ens ho expliquen, ostres, on construeixo l'storytelling? No, és que l'storytelling ja el tens, només l'has de saber explicar. I potser necessites aquesta mirada externa, que de fet la taula rodona següent de professionalitzar la comunicació dels cellers oferirà 3 visions de 3 persones externes que ens poden ajudar amb això de diferents sectors, però penso que és important recalcar que ho tenim tot realment al nostre voltant i només hem de saber veure-ho. Jo, com deia, he estat l'últim any visquent a Califòrnia, als Estats Units, i em vaig proposar entendre per què no veia vins catalans als lineals. Llavors, vaig fer el meu estudi i tinc les meves opinions, que si a algú li interessa algun dia les explicaré, però els hi preguntava als cellers on anava, a les vinoteques on anava, escolta, ¿no tienes este vino? O veia vins catalans, per exemple, veia vins catalans més econòmics allà que aquí. I jo deia, com pot ser això? Si aquest vi l'he comprat a Barcelona, tal. I clar, em vaig acabar adonant que realment també seguim parlant de producte quan sortim a fora. I als Estats Units, si una cosa tenen, i a Califòrnia, quan vas a Napa Valley o Margaret River, el que t'adones és que tenen realment només relat ells. Potser no tenen tant producte com tenim nosaltres, però tenen molt relat. I és un relat nou, de nova creació. Llavors, tota la comunicació que fem ha d'estar centrada en a qui es dirigeix. Vèiem l'exemple de Chicharello, molt divertit, ells han agafat el territori de l'humor. Però per què? Perquè el consumidor que vol cridar, el consumidor que volen apel·lar, entén aquest llenguatge. Llavors, jo recordo un celler que vaig anar a visitar i vaig escriure un article pel periòdico de Napa Valley, ara no diré el nom, però és un celler que forma part d'un celler molt gran, però és un celler petit, forma part d'un grup, però és un celler petit. Aquella persona em va citar en un restaurant, és una bodeguera, una dona, em va citar en un restaurant i em va sortir en aquell restaurant perquè va dir no, és que jo en un moment, perdona, interrompré l'entrevista, però és que vull anar a parlar amb la sommelier. Val, cap problema. I com que no trobava el moment, la sommelier es va provar i li va dir davant meu, i li va dir, escolta, veig que tens una anyada que ja no és la corrent i veig que tens un preu que tampoc és el que hauria de ser. I era la propietària del celler. I jo vaig dir, no em puc creure el que estic escoltant. Clar, fins a aquest punt arriba el fet de centrar-te en aquell consumidor, de centrar-te en els teus clients, i tampoc se li queien els anells a aquella senyora que portava tants anys darrere del seu celler. Llavors és un exemple més per il·lustrar el que estava comentant.
Esther, tu parlaràs de la formació contínua. N'hem parlat molt. A mi m'agradaria en aquest sentit donar-te la paraula perquè ha sortit molt durant el matí, però és cert que els que estem al darrere de les formacions no és fàcil tampoc generar una formació que considerem que és necessària al sector, perquè sovint, i a l'Abat Oliva vam crear el postgrau de Màrqueting i Comunicació Gastronòmica fa 6 anys, estem a la 6ª promoció, hi ha alguns alumnes per allà, però hem remat molt sols i també ens hem arribat a preguntar, realment el sector vol aprendre a comunicar sobre el vi? I ens hem fet aquesta pregunta, perquè realment ho tenim tot, oi? Tenim moltes formacions, més específiques, menys, més teòriques, però a vegades costa, no?, de que arribin. Esther, què penses? Sí, bueno, jo primer de tot, no hi és el Rafa, però sí que els volia donar les gràcies a l'organització com a Escola d'Enoturisme a Catalunya des de la Wine Business School per oferir un espai també, d'aquest espai de reflexió per el que seria el món de la formació, des del qual veiem moltes coses des de l'altra banda, com tu el que deies ara. I sí que jo em vaig incorporar directament a la direcció d'aquests projectes ara farà uns 4 anys i això m'ha permès, a part d'una història de formació i de relació amb el sector anterior, però sí m'ha permès conèixer i veure quines coses estan passant i quines ens sorprenen. I per mi una cosa molt important, la comunicació forma part d'una àrea de treball que és el de la gestió de les empreses. És a dir, és molt difícil que des d'un punt de vista de gestió, la gestió de l'empresa, no ens preparem i no treballem l'àrea de la comunicació. Però aquesta és una part més d'aquest back office que és imprescindible perquè aquell fantàstic producte que ja sabem elaborar acabi al consumidor final o acabi aquells consumidors que nosaltres hem pensat o volem que realment arribin. Llavors, el que ens hem trobat en alguns casos, i per això ens fa a vegades qüestionar, com a escola nosaltres tenim una mica l'obligació o la missió de poder acompanyar el sector. Des de l'Escola d'Enoturisme, que estem fent una formació potser més professional, més de formació contínua, més a curta durada, on treballem o millorem habilitats concretes cada curs a 15 o 30 hores, com molt concret, hi ha realment una capacitat de sentir-se més a prop. Estem millorant una formació, ningú es qüestiona que sapiguem fer o no el nostre negoci, però sí que ens apuntem, sí que hi ha un interès, sí que realment veiem que les persones aquestes formacions més de curta durada les troben útils. Amb l'escola, amb la Wine Business School, el que ens estem trobant, des d'aquí estem plantejant la formació més de management, més de gestió de l'empresa, és on estem trobant que realment a vegades hem fet propostes que el mateix sector ens diu que interessant, no? Vam fer, i aquest matí justament sortien un parell de temes que em feien repensar amb aquesta que jo us diré ara, de dir, teníem un projecte de formació sobre el relleu generacional, sobre la importància que té per la pervivència de les empreses un sector que estem parlant d'un 80% de petita empresa, d'un 15% de mitjana empresa, és a dir, 80% és molt, de més de 700 empreses. Estem parlant més de la part de celler, no tot el món del vi, que hi ha una altra part de distribució i altres àrees de negoci a tenir en compte. Però sí que en aquesta àrea dèiem, anem a plantejar un curs on realment això que ens està dient el sector que és un risc, anem a fer una proposta amb ponents de primer nivell, amb una metodologia de tipus de casos d'escola de negocis. És a dir, vam fer un curs com super a mida i molt pensant en que realment fos útil, perquè estàvem escoltant per l'altra banda, això és un risc, ens està passant, estem veient cellers que estan tenint dificultats, que tenen canvis generacionals i que o no perviveix la família, o sigui, unida, o el celler. I això ho hem vist. Doncs el curs tothom ho trobava superinteressant, però a casa seva no feia falta. És un curs que vam haver d'anul·lar, que vam haver d'anul·lar i de replantejar amb càpsules diferents, però en global un equip de mediació molt potent, un equip legal per poder assessorar qualsevol dels casos que es trobés aquella família, com el podien resoldre, on podien acollir, què podien fer, i a part el tema de com es treballa la marca en aquest procés. Quan anava a explicar a la ràdio o a la tele o a segons quins patronals, tothom ens deia que interessant, Esther, que bé, molt ben pensat. Jo dic, és que com a escola intentem pensar o escoltar el que diuen les empreses, però al final tothom ho veia interessant a casa de l'altre, però a casa seva no. Ens costa moltes vegades plantejar-nos
que ens cal la formació. Sembla que a vegades pertany a un celler o a una empresa petita, familiar, i no són dels casos, però jo crec una mica sí que veig que és la tendència a dir, sembla com si estiguéssim imbuïts ja, com que ja ho hem fet sempre, i funciona, més o menys funciona, potser no ens cal, això no ens cal, això no és per nosaltres. Tenim altres necessitats, la maquinària és complexa i hem de fer moltes coses i aquest temps no ens el podem permetre. Doncs realment jo crec que els espais de reflexió i de formació són molt importants per poder, aquest és un exemple, però són molt importants per poder avançar, per poder replantejar-nos les coses, per poder créixer, per poder fer-les diferent, I si no ens permetem aquest espai de formació, amb el món de la comunicació avui sortia, però jo trobo faltar molt des de la part més del que seria el management global de la gestió de l'empresa. Crec que sí que cal que posem el focus en com podem treballar la professionalització, malgrat tinguem el coneixement de la manera de fer, potser, però sí de la professionalització dintre de l'empresa, dintre del celler, perquè al final realment serà una millora per la pròpia empresa i per la gent que hi treballa. Molt bé. No sé, Ramon, si vols continuar tu, ja que tenim poc temps, així anem avançant. Molt bé. Bé, el títol evidentment convida a fer tot tipus de reivindicacions, de què no es parla en el sector del vi. I a mi crec que a nivell de sector un tema que no es parla o no s'ha parlat prou és de la necessitat d'un projecte col·lectiu de vi català, és a dir, de comunicar vi català en global, com a paquet, i sobretot mirant a l'exterior. Això jo crec que aquesta foto que tu ens intentaves transmetre, Anna, aquesta falta de relat, això evidentment els que ens toca viatjar de tant en tant, mirar d'introduir els nostres vins en tendes, en clients a nivell internacional, veus com hi ha grans marques al món. Jo que tinc formació més francesa, un Bordeus mateix, un paradigma de marca que es caracteritza perquè jo crec que han de ser els dos pilars d'una comunicació potent de la marca Catalunya a l'exterior. És notorietat i prestigi. És a dir, no només prestigi, crec que per exemple tenim a casa nostra Priorat, que ha fet una bona feina de prestigi, arribant això sí a un segment de consumidor particular. Crec que com a vi català, com a Catalunya país de vins, cal una comunicació notòria en un país on tenim un volum suficient. És un país de vins, jo crec que a nivell estat hi ha la Rioja, el Ramon Francàs en feia referència, amb un pressupost immensament superior al que poden tenir el que són els vins aquí a Catalunya, i amb una diferència: ells tenen un projecte comú, tenen un projecte de comunicació comú que els permet de tenir una administració darrere i tota una sèrie i una comunicació més eficaç. I crec que és una de les coses que nosaltres ens hem de plantejar com a sector, com un dels reptes que tenim. Crec que tenim un avantatge, que és que, si us fixeu, a Rioja ara parlen de buscar la singularització. Torno al cas de Bordeus. Bordeus mouen moltes ampolles de vi, mouen volum, tenen aquesta notorietat perquè hi ha ampolles de tot nivell de preu, i després tens els centemilions i tens les marques venudes a uns preus astronòmics. Tenen la marca, tenen el volum, tenen aquesta comunicació global i després tenen les singularitats. Nosaltres aquesta singularitat la tenim, i en Rioja intenta fer el pas cap a la singularitat, que és un camí molt complicat. Nosaltres això ho tenim fet, el que ens falta és trobar aquest projecte col·lectiu per poder anar a l'exterior. I si em permets molt ràpidament, volia fer també una reivindicació en el tema més de la terra, més del territori, en relació a la sostenibilitat. Justament
Jordi Bes escrivia, publicava un article sobre el tema sostenibilitat relacionat amb temes de la minimització del tema de productes químics o de la derivació dels productes químics utilitzats a la vinya més cap al cultiu ecològic. A mi m'agradaria que no es tractés la sostenibilitat de manera massa relaxada i que a part del tot el tema ecològic i del tema dels químics que es parla sovint, no s'oblidi del sol com un dels 3 pilars bàsics del terrer. Terrer és sol, és planta, és clima. El clima no el podem canviar, ja canvia ell solet. La planta té una durada, durarà 40, 60, 80 anys. Podem escollir nosaltres mateixos, la persona, la varietat que plantem, més o menys adaptada. El sol, tindrem d'aquí 50 anys el sol que nosaltres cuidem. I a part de les pràctiques que fem amb més químics, menys químics, no oblidem el tema de la compactació. A vegades certes pràctiques ecològiques abusen de la compactació al sòl o abusen de l'acumulació de certs productes com pot ser el coure, i això crec que no es parla prou. I per tant vull trencar una llança en favor d'un dels pilars de la sostenibilitat que és el sòl. No és només la minimització o una derivació més a l'ecològic. Molt bé, fantàstic. Doncs, si vols, i després fem una mica de debat, si voleu, però si vols, Joan Miquel, continua. Parlar del meu. Llavors, jo crec que del que no es parla en el sector... Se sent o no? Del que no es parla en el sector del vi és de l'anòleg. Vale, ara millor, gràcies. Què comuniquem? Varietats, comuniquem tipologies, botes, comuniquem aquesta segmentació, intentem segmentar, comuniquem sostenibilitat i no comuniquem a l'anòleg, que al final és el que fa el vi, és el tio que d'alguna manera és l'anàleg als cuiners que està al final del celler, allà tancat, i aquesta és una mica, jo crec que és una de les mancances del vi en general, diria, tampoc no específicament del català. I crec que és una oportunitat, perquè tenim magnífics professionals que són capaços de fer vins que es poden equiparar a nivell d'estàndards mundials. Avui en dia no tenim res que envejar al vi català als millors vins del món, i hauríem de, jo entenc, no sé, hi ha alguns cellers també, hi ha alguns cellers que ho comencen a fer, comencen a posar en valor el capital humà que tenen fent vins, i m'agradaria que d'alguna manera s'acabés ja amb aquesta visió de l'anòleg com a químic. O sigui, especialment tota aquesta gent que fa vins de mínima intervenció, sobretot, no tots, n'hi ha que... Però hi ha una certa part dels comunicadors del vi que si el vi no és de mínima intervenció, ja l'anòleg és un químic i solament afegeix productes, fer vi de polvos, d'acord? Això segur que ho heu sentit un munt de vegades. I realment avui en dia l'anòleg, jo em dedico a formar anòlegs, entre altres coses, i avui ensenyem als anòlegs precisament a no ser el metge del vi, que l'anòleg no tingui que anar al celler quan hi ha un vi que està fet malbé o que té algun defecte, sinó que l'anòleg està allà acompanyant el producte des del primer dia, i realment, parlant d'aquests vins de mínima intervenció, realment, com menys intervenció s'ha de fer un vi, més bo ha de ser l'anòleg. I sobretot, quan estem parlant de vins en els quals no s'hi afegeixen cap mena d'additius, perquè el risc hi és. Tenim un risc que hi hagi síntesis de toxines, no cal tampoc aprofundir, i per tant cal al darrere ciència en el sentit més sostenible de la paraula ciència, d'acord?
no penseu en els enòlegs com a químics, sinó penseu que som viticultors. Els enòlegs fan enologia, fan viticultura, cada vegada més estem donant-los també coneixements d'explicació dels vins, o sigui, tots tenim assignatures que els fem fer maridatges, d'acord? I jo, de totes maneres, soc optimista. Avui, les primeres generacions que van sortir de la Rovira i Virgili són gent madura, són gent que ja estan en projectes empresarials sòlids, molt ben portats, i soc optimista de que a partir de gent ben formada es poden fer bons vins, no sé, és això, no es parla dels enòlegs. Hauríeu de parlar, sobretot ja que hi ha gent, sobretot de comunicació, de conèixer més els enòlegs i si no tenen habilitats comunicatives, doncs treure'ls-hi. O tenir un professional al celler que permeti que l'enòleg doni aquesta veu, no? Perquè és veritat que sovint els enòlegs sembla allà tancats i alguns no volen sortir gaire, no? Jo m'hi he trobat com a periodista de no, és que a mi no m'agrada aquest món... Sí, jo en conec bastants i n'hi ha que són així, d'aquesta manera, però el fet és que són grans professionals. Jo no sé si quants de vosaltres heu sentit fer declaracions, o havíeu sentit fer declaracions al Paul Bocuse. No es dedicava a fer declaracions. L'home aquest feia la seva cuina, tenia el seu restaurant, potser sí que més cap aquí sí que han sigut més mediàtics, tots aquests del Bull i tot, el Ferran Adrià, però al final tampoc has de ser mediàtic. Potser el defecte que tenim és que no som prou mediàtics, però som grans professionals. Quan dic som, em refereixo als enòlegs, no que jo sigui un gran professional. Jo faig el que puc. I tant. Jo volia fer una cosa amb el que parlava el Ramon també, de som un país de vins. Jo també crec que sumat aquí, o juntament, tot el creixement de l'enoturisme en els darrers anys, jo crec que ens hem de creure una Catalunya enoturística en global, que tenim Barcelona, que ha de creure que és una capital, és la capital de l'enoturisme de Catalunya, i que sí que és veritat que tenim diferents zones, en diferents DOs, en diferents zones d'influència enoturística, perquè tenen diferents característiques els cellers, els productes, el que passa amb el territori, però realment si pensem que hem de poder esclatar com a zona al món a nivell enoturístic, ha de ser Catalunya enoturística. La gent ve a Barcelona i de Barcelona ha de poder fer un dia al Priorat, un dia a l'Empordà, un dia a l'Illa, al Penedès, i que cada zona ha de poder fomentar el seu desenvolupament local al voltant dels seus productes, però com a país hem de poder parlar de la Catalunya enoturística. I jo crec que moltes vegades trobo faltar aquesta visió més des de dalt, en què podem focalitzar una zona o no, però sí que tinguem una visió de país enoturístic, perquè realment tenim un privilegi de poder estar als Pirineus a la platja quasi en 3 hores com a molt i mentrestant visitar història, cultura, patrimoni, paisatge, i això, el turisme vinculat al no-turisme ens ho dona i ens ho fomenta moltíssim. Per tant, venem Catalunya enoturística i després cadascuna de les seves zones té arguments suficients per poder-se desenvolupar per si sol, per poder posar-se en valor, però realment sí que jo trobo faltar aquest punt d'aquesta visió més global. Això seria un tema a tenir en compte amb les institucions i una petició. Penso que començant per Barcelona, com a eix turístic que és, com a capital cultural, que integrar aquest eix estratègic de Barcelona ciutat vinícola, estem envoltats de vinya i això és un tema que s'ha intentat durant anys i hi ha hagut el bus del vi i pujaven 2 persones i era molt frustrant per alguns cellers, però potser no estava madur al mercat, ara tenim més cultura vinícola com perquè això prosperés i potser s'ha de tornar a intentar, no? Molt bé, doncs bueno, em sembla que anem justets. Estic en modo pressió, hem d'anar... Si hi hagués alguna pregunta i si no, nos acompanyareu a la tarda, veniu al redat. Demà estareu també, al matí. Joan Miquel, tu potser al matí no podràs estar. Si volguéssiu alguna pregunta pel Joan Miquel i si no ens emplaçaríem a demà al matí perquè portem una miqueta. Hi ha alguna pregunta? Podem passar? Sí? Doncs moltes gràcies, Joan Miquel, moltes gràcies, Ramon.
Moltes gràcies, Esther. Moltes gràcies, Anna.